¿És possible mesurar el consum d'alcohol d'una població per l'orina present en les aigües residuals? Un treball de la Universitat de València referit al període de falles ha constatat que el consum d'alcohol s'incrementa un 400% de mitjana els tres últims dies i que la nit del 18 al 19 de març, dia de la crema, assoleix un pic fins a 6 vegades més pel que fa als valors que són habituals. El treball que ha realitzat l'equip de la catedràtica Yolanda Picó es basa en l'epidemiologia del clavegram. Les aigües que arriben a les depuradores, pues, com que contenen molta orina de sers humans, també contenen tota una sèrie de metabolits que poden estar relacionats, per exemple, amb el consum d'alcohol, com en aquest cas, amb el consum de drogues d'abús, com per exemple cocaïna i altres, amb aspectes de salut, com per exemple nivells alts de colesterol, també es podrien determinar d'aquesta manera, amb el consum de determinats edulcorants, hi ha moltes coses que es poden averiguar a través d'aquest tipus d'epidemiologia. L'estudi que aporta aquestes conclusions es va realitzar amb una presa de mostres del 7 al 20 de març de 2014, provinents de tres depuradores de l'àrea metropolitana de València. I la metodologia utilitzada per a l'estudi pot aportar dades importants per a futures accions. En aquest cas concret de l'alcohol, pues, és més des d'un punt de vista sanitari de poder determinar-lo, perquè després realment les depuradores sí que ho eliminen. En altres casos, pues, per exemple, com els fàrmacs, hi ha compostos que no s'eliminen en absolut i que arriben al medi ambient. Aleshores, pues, això ja és una altra part de la investigació, i és el veure com aquestes substàncies arriben al medi ambient, quina quantitat, on van a parar i quins poden ser els seus efectes tòxics. El mètode utilitzat ajuda l'equip d'investigació a obtindre dades més fiables. Els avantatges, com és que la mesura és a temps pràcticament real, que és immediata, que no tenen els sesgos que de vegades tenen les enquestes, pues que a lo millor la gent no diu la veritat o que realment tu sense voler agafes un segment de la població amb unes característiques determinades, coses d'aquest tipus. La investigadora Yolanda Picó afirma que les dades revelen un increment important en el conjunt de la població, però que no revelen un ús abusiu. Però això sí, aquestes falles que s'acosten, cal tindre cura.